Bé, bona tarda, benvingudes, benvinguts. En aquest moment crec que som connectats unes 30 persones dels 50 i escaig que s'havien inscrit, però per ser puntuals doncs anem a començar aquestes dues jornades que avui 18 i després el 25 de març doncs dedicarem a parlar d'aquest tema de les dones a l'arqueologia catalana, amb aquest subtítol una mica provocador, de la invisibilitat al MeToo, que el Museu d'Arqueologia de Catalunya, que dirigeixo, doncs, ha organitzat conjuntament amb el grup Arqueòlogues ICREA i Universitat de Barcelona, dirigit i coordinat per la Margarita Díez Andreu. Però jo parlaré molt poc, perquè són fonamentalment elles, no perquè pensi que els homes no hem de parlar també de qüestions de dones, perquè també és un tema i és una qüestió que ens implica i que per això doncs, jo particularment agraeixo molt la proposta de la Margarita que ens va fer d'acollir doncs, aquestes jornades amb les quals ens hem sumat amb tot l'entusiasme i amb totes les ganes, perquè segur que sortiran moltes qüestions, molts temes que s'han d'encetar, que s'han d'abordar i que marcaran el camí que el Museu d'Arqueologia de Catalunya, com a Museu Nacional d'Arqueologia, com una de les institucions més importants del país en aquest camp, doncs haurà de ser referent d'una altra manera d'enfocar aquest tema. Bé, jo només dir-vos que amb el nou pla estratègic que conjuntament amb el meu actual equip, amb el MAC, estem elaborant. És un pla estratègic doncs, encara pendent d'aprovació per part de les autoritats de tutela, però que d'alguna manera ja està guiant, inspirant tot el que és la nostra manera i la nostra activitat d'aquests dos anys i mig que jo porto al front del museu. Està construït a l'entorn d'un principi bàsic, que és el principi d'inclusivitat. Sí, el MAC del segle XXI ha de ser primer de tot un museu inclusiu. Això vol dir que ha de ser un museu doncs, igualitari, un museu profeminista, un museu que ha de reconèixer tota aquesta diversitat de persones, de sensibilitats, de veus que giren a l'entorn de l'arqueologia i del patrimoni doncs arqueològic. Evidentment, aquesta vocació d'inclusivitat és una vocació que no únicament queda restringida al camp dels llenguatges, que aquí ja hi ha molt a treballar, i aquí ja ha estat un dels primers camins que el museu hem encetat, el ser conscients que les paraules que utilitzem, els conceptes que utilitzem, no són neutres, que tenen continguts i que aquests continguts han de ser abordats des d'un punt de vista de la representativitat de tots els persones que configuren una societat. Per tant, no únicament els llenguatges, sinó també les pràctiques fins i tot de les maneres de fer les activitats fins a la pròpia recerca del museu. És a dir, de vegades diem que l'arqueologia no ensenya les dones perquè és difícil trobar les dones rere dels projectes de recerca, com a subjecte. Jo dic que això és un tema de voluntat de buscar les dones. I, per tant, en tots els nostres projectes que l'equip del museu està implementant, amb independència que els lideri siguin homes o dones, aquesta idea de cercar a la presència, la petjada, la vivència femenina, doncs és un mandat, és un objectiu que des de la direcció doncs, impulsaré el temps que sigui. Hi ha també molt camí a recórrer amb el tema de les representacions museogràfiques. El principal llenguatge d'un museu, allò que el més el singularitza, és el seu llenguatge expositiu, les seves exposicions tant permanents com atemporals. Aquí jo us ho he de dir obertament, no cal que, si cal, després surt el debat, serà estupendo sentir-ho, però jo us ho he de dir que en aquest sentit el MAC ens queda molt camí a recórrer.
Els nostres discursos museogràfics són encara uns discursos lastrats per una determinada manera de representar la història i d'invisibilitzar una part important d'aquesta història, com és tota la presència i la contribució femenina. No? Evidentment, aquest canvi detectat, aquest problema detectat, denunciat, té una solució que no és fàcil a curt termini, perquè implica doncs, uns canvis que exigeixen unes inversions. Però us asseguro que el camí i l'objectiu està traçat, el camí està començat. Mireu, les persones que vareu tenir l'ocasió de veure l'última exposició del museu, Art Primer, Artistes de la Prehistòria, recordareu la primera imatge de l'exposició, que era la imatge d'una dona neandertal manipulant colorants. D'alguna manera, l'exposició, des del primer moment, estava dient que amb els orígens de la manifestació simbòlica de la persona humana, doncs les dones també hi eren, amb els orígens de l'art. I això contrasta, els que recordeu també l'exposició permanent del museu, que la primera imatge que es veu és la imatge d'uns pintors a un diorama de l'any 20 nou de l'expressió universal que encara es conserva, que representa una escena figurada de pintura a la cova d'Altamira, que és un home que està pintant. Per tant, amb aquest petit gest, també l'equip del museu varen voler començar a significar un procés de canvi que, com us dic, no serà immediat, no serà fàcil, però del qual no tinc cap dubte que és un procés de canvi obligat, necessari i volgut. I que en aquest sentit doncs el museu espero que en els propers anys doncs, faci un canviament radical en aquest sentit de que totes les persones, i aquí no parlo únicament de les dones, parlo de totes les persones amb sensibilitat pel tema de la representativitat justa i pel tema de la inclusivitat, doncs se sentin còmodes quan visiten doncs, les nostres exposicions. Bé, jo sense més dir-vos res més, doncs vull agrair, doncs, com us deia, la Margarita per la boníssima iniciativa d'ella i del seu grup de fer aquestes jornades, a totes les panelistes que avui ens acompanyeu, que segur que les vostres intervencions il·lustraran molts propòsits interessants a reflexionar, i a totes les persones que avui també doncs, heu decidit acompanyar-nos doncs, amb aquest treball d'anàlisis i de confrontació d'aquesta realitat. Bé, doncs Margarita, quan vulguis, tu dirigeixes la sessió. Moltes gràcies. Muchas gracias. Buenas tardes. Quería, en primer lugar, agradecer al Museo de Arqueología de Cataluña por acoger estas jornadas y este ciclo. Y vamos a ver, voy a intentar compartir pantalla. En primer lugar, me disculpo porque mi catalán, pese a que llevo aquí unos años, todavía no me he lanzado hablarlo. Bueno, inauguramos hoy entonces este ciclo de conferencias, Las donas, la arqueología catalana, de la invisibilidad al mito. Es un ciclo que va a constar de dos días hoy, que es la parte superior, y seguirá en un segundo momento, el 25 de marzo, con otra perspectiva que hablará más bien de discriminación y del mito. Bueno, este ciclo está organizado por el proyecto, junto con el Museo de Arqueología de Cataluña, con el proyecto Arqueólogas, que está en la Universidad de Barcelona y es un proyecto de I+D+I. Y bueno, pues tienen ahí la página web si quieren curiosear un poquito más sobre lo que vamos haciendo. En este proyecto hemos organizado ya una serie de conferencias o de congresos. Cuando el primero ya está en internet y pueden
acudir y curiosear también, aprender de lo que se habló allá. Y el segundo, que se celebró la semana pasada, estará pronto ya en internet. Bueno, una de las cosas que estamos haciendo también, además de los congresos, en este proyecto es una página de pioneras. Porque cuando uno va a las historias de la arqueología, y Cataluña no es una excepción, no se encuentran ellas. Ellas están silenciadas. Bueno, ¿por qué? Esta es una de las preguntas. ¿Y quiénes eran? Y realmente yo misma me estoy quedando asombrada, y no creo que sea la única, de el montón de mujeres con las que nos estamos encontrando y cuyas biografías estamos resumiendo en esta página web. Tenemos en la lista seguras 167, pero ahora mismo, después del congreso de la semana pasada, tenemos como 20 más esperando a comprobar que realmente son mujeres que nacieron antes de 1950, mujeres de las que no sabíamos casi nada. Pero bueno, entonces, ¿por qué? ¿Por qué no están allí? ¿Cómo funciona la discriminación? ¿Por qué no están? Están invisibilizadas en las historias de la disciplina, como he dicho, pero también en la representación del pasado. Y bueno, Josep Boya se quejaba ahora o se disculpaba por el Museo de Arqueología de Cataluña. En realidad ya sí que se ha integrado de alguna manera algunas mujeres, quizá también por la influencia de toda la discusión sobre el género que ha habido en la Universidad Autónoma de Barcelona, que empezó ya a finales de los años 80, sobre todo en los años 90, y eso ha llegado, se ha reflejado en el museo. Todavía hay mucho por hacer, pero la realidad es que hasta hace, pues no sé cuándo se haría esta última reforma en la que ya se empezaron a integrar algunas mujeres. Y bueno, desde luego la última exposición de arte rupestre está muy claro la decisiva intención de incluir a las mujeres, pero durante la historia de la arqueología, desde luego, han estado totalmente invisibilizadas y todavía hay mucho por hacer en la representación del pasado, en cómo nos imaginamos el pasado. Y eso, claro, que influye también en lo que es cómo se perciben las mujeres arqueólogas. Y con estas diapositivas terminé de alguna manera en la semana pasada, repensando, haciendo una síntesis de cosas que se habían hablado, y entonces he pensado empezar este ciclo por aquí. Si pensamos en las mujeres, ¿qué referencias, qué referentes tienen en la infancia? ¿Conocen a muchas científicas? ¿Conocen a muchas, hay mujeres que les estén animando a hacer trabajo, un trabajo como el que puede ser el trabajo de arqueóloga? ¿Les dejan estudiar en las universidades? Bueno, sabemos que hasta 1910 no. Hubo unas primeras que se colaron, después en 1888 se prohibió y hasta 1910 no volvieron a permitirse las mujeres en la universidad, con lo cual no podemos esperar muchas mujeres antes. Las primeras es que tenían referentes incluso en la profesión o más adelante, y se les va a enseñar de la misma manera. Por ejemplo, se les permitía ir a las excavaciones arqueológicas, que es una parte fundamental dentro de la enseñanza de la arqueología. O ya una vez que ya se quieren incorporar, han de escoger entre la profesión o la familia, de la misma manera que sus compañeros masculinos tenían que hacerlo. Se les va a dar las mismas oportunidades, se les lleva, se les invita a participar en congresos o no, y cómo van a pensar sobre
su propio, cómo perciben su propio trabajo? ¿Es que piensan que ellas pueden hacer grandes cosas? ¿Y cómo ha cambiado esto a lo largo de la historia de la arqueología? Y después, bueno, las que lo consiguen es que tienen discípulos, claro, las que entraron en los museos, y hay muchas de las mujeres que empezaron, se integraron en la disciplina principalmente en los museos, ahí no tienen discípulos, con lo cual esta transmisión del conocimiento que ocurre en la universidad no se da en los museos, que es el sitio donde casi todas las mujeres se integran, incluso también, y esto nos lo dirá Jordina más, en Cataluña. Y bueno, y llegan a las historias de la arqueología, o si no llegan, ¿por qué no? Claro, las historias de la arqueología están escritas por hombres que están en la universidad, con lo cual los museos son menos importantes para ellos, y por lo cual, bueno, pues no incluyen a estas mujeres que se han integrado en la disciplina de esta manera. Bueno, ¿cómo les perciben los otros y cómo se perciben ellas mismas? Esto fue un comentario la semana pasada de hay que ver cómo se las reflejan las fotos. Por ejemplo, en la foto que tenemos a la izquierda, con los ojos bajos, sin mirar a la cámara. Es una posición, casi esta foto es muy alusiva, no sé si fue la intención cuando la hicieron, pero es muy alusiva de muchas cosas, pero también de quizá de cómo ella misma se percibía. Bueno, sabemos que en este caso era una mujer muy tímida, quizá también eso está reflejando esta foto, ¿no? ¿Trabajan de forma diferente las mujeres? Sí que se ha visto, yo no sé tanto en la arqueología catalana, y ahora, no, ahora quizá Jordina nos lo diga, que en muchos casos hay mujeres que están trabajando de forma en conjunto, no trabajan por separado, sino que se juntan varias. No se juntan necesariamente con hombres, sino varias mujeres. ¿Y cómo podemos entender esto? Bueno, colaboradoras, esposas, diseñadoras del público, periodistas, técnicas, hay muchas mujeres que se integran de formas alternativas y estas no pasan tampoco a las historias de la arqueología. ¿Cómo podemos, qué tipo de historia tenemos que escribir para recuperarlas? Y finalmente, el problema que se ha silenciado largamente, que es el acoso sexual. ¿Cómo ha influido esto en la integración de la mujer en la arqueología catalana? ¿Sigue pasando? ¿Cómo podemos evitarlo? De esto, sobre todo, hablaremos el día 25. Bueno, de marzo. Y por tanto, ya sin más, estas son unas ideas, ya digo, con las que acabé un congreso y ahora empiezo este ciclo. Vamos a ver entonces qué es lo que aprendemos en estos 2 días sobre la arqueología catalana y sobre todo el contexto en el que se han integrado o no las mujeres. Y hoy tenemos, por tanto, 3 charlas, van a ser cortas, de unos 15 minutos, y después habrá debate. Vayan poniendo sus preguntas, sus comentarios en el chat, por favor, y después ya los iremos viéndolos. Bueno, Jordina Sales Carbonell, investigadora de Arqueología e Historia Antigua en la Universidad de Barcelona, es doctora por la Universidad de Barcelona, habiendo tenido una Beatriu de Pinós, Premio de Arqueología Josep Barberà i Farràs, y actualmente es corresponsal en España de la Asociación Internacional de Estudios Patrísticos. Bueno, ha tenido varios proyectos y está especializada en la implantación del desarrollo del cristianismo a través de su materialidad.
habiendo publicado más de un centenar de referencias entre libros, capítulos, artículos y participaciones de enciclopedia. Yo sé que esta presentación para ella ha sido un verdadero reto porque era casi la primera vez que se enfrentaba a estas cuestiones. Pero bueno, sin más, entonces ya doy la palabra a Jordina. Jordina Sales Carbonell. Gracias. Gracias, Marga. Bé, la Marga ha plantejat un munt de coses. Usted no puede iniciar la función de compartir mientras el otro participante esté compartiendo. Ahora. Vale, ara sí. Okay. Bien, doncs això dèiem que la Marga m'ha posat sobre les meves esquenes un tema complicat, no? Complicat per mi, però bueno, per la meva sorpresa doncs, tampoc no és que fos un tema que se digui que és molta gent a priori. No? És a dir, avui en dia diguem que podem afirmar que tenim diversos episodis escrits i publicats entorn del que seria l'arqueologia catalana. Jo diria que fins i tot tenim conformada una història de l'arqueologia catalana ja en majúscules. No? Però la qüestió que ens porta avui aquí és on són les primeres dones en aquesta història de l'arqueologia catalana. És a dir, on són les dones nascudes abans dels voltants de mitjans del segle XX aproximadament, que seria el nostre tope. La qüestió en aparença és molt senzilla i per tant vaig pensar que la resposta seria també molt senzilla quan la Marga em va proposar presentar aquesta conferència. I tot i que en aquell moment doncs, només em van venir dues o tres pioneres de l'arqueologia catalana al cap així ràpidament, no? Vaig pensar, mira, Jordina, digues que sí a això d'aquesta conferència, perquè total només hauràs de fer una síntesi d'uns 15 minuts i a tu les síntesis doncs, va, se't donen prou bé. No? Clar, jo, innocent de mi, molt sovint m'oblido sempre, vamos, que encara que demogràficament doncs, siguem meitat i meitat, vivim encara en un món d'homes. No? I tot i els indiscutibles avenços dels últims anys i el terreny que hem anat guanyant, tot i això, els protagonistes avassalladors de l'arqueologia catalana, i segurament també universal, no? Continuen sent ells. No existeix encara una història que inclogui el paper de la dona, sigui molt o poc, en l'arqueologia catalana, això és un fet. L'hem de reconstruir pràcticament de zero, i jo us dic ara, que no seré pas jo qui ho faci. En tot cas, intentaré contribuir-hi una mica a la mesura de les meves possibilitats. I, per tant, doncs, en els pocs minuts que disposo, el que us faré serà senzillament presentar-vos uns flaixos i una petita síntesi d'urgència de la meva recerca, que ha estat relativament breu en el temps, però a la vegada molt intensa i que continuarà, evidentment. No? Bé, no m'estendré ara en les pioneres internacionals perquè no és el tema d'avui, però bueno, a tots ens han de sonar com noms, com els que teniu aquí a la diapositiva. La major part d'elles, d'aquestes arqueòlogues, són de l'àmbit anglosaxó, molt relacionades amb l'arqueologia colonialista, sovint, no sempre, però sovint, herredors dels seus marits o pares, també arqueòlegs, i de les quals algunes d'elles fins i tot se n'han fet pel·lícules. Mentre que, per altra banda, a l'estat espanyol la cosa sembla que no era tan glamurosa, perquè no hi va haver cap arqueòloga peninsular amb cert renom internacional fins a temps relativament recents. De fet, bueno, la cosa estava total i absolutament copsada per homes, homes de tot tipus, això sí, arquebisbes, aristòcrates, poetes, naturalistes. Les arrels de la passió arqueològica de la península ibèrica s'enfonsen en l'humanisme i en el renaixement, encara que per trobar dones d'una manera o altra relacionades amb l'arqueologia ja ens hauríem de remetre al col·leccionisme dels segles XVIII i XIX i a figures de l'aristocràcia, sobretot de la meitat sud peninsular, com podrien ser Maria Isabel de Bustamante i Guevara, col·leccionista de monedes antigues documentada als anys 50 del segle XVIII, o Regla Manjón, Margelina, que era la condessa de Lebrija. Fins on jo sé, no conec casos de dones col·leccionistes similars per Catalunya, però si són, espero que puguem recuperar-les en algun moment del projecte. No? O ja una mica més endavant, i sempre nascudes abans del 50, doncs noms d'arqueòlogues ja pròpiament dites, com Maria Josefa Jiménez Cisneros, o Felipa Niño, o la gran Ana Cabré, entre moltes altres. Unes figures que ara posteriori veiem que van jugar un paper clau i fonamental, però que tot i així doncs, continuen sent unes completes desconegudes per a la historiografia arqueològica de caràcter nacional, i ja no diguem internacional, no?
Per tant, doncs, mentre anaven apareixent aquestes pioneres pel món, què passava, no, a Catalunya respecte a les dones? Doncs res, en aparença no passava pràcticament res, i si passava ha quedat manifestament invisibilitzat. El Renaixement i el Barroc no són precisament, ja ho sabeu, a Catalunya unes èpoques d'esplendor, i no tenim constància de gran interès per les antiguitats i pel passat, si excloem, clar està, no, la figura de Lluís Pons d'Icart, redescobrint la Tarragona romana, etc. No? Però cap dona per aquests moments. Només si realment volem rescatar el nom d'una intel·lectual de l'oblit, no necessàriament arqueòloga, però doncs podríem mentar la figura de Juliana Morell, una humanista reconeguda a la seva època, reconegudíssima, diria jo, fins i tot Lope de Vega li dedica uns versos, encara que, bueno, que ja no podem referir-nos encara a ella com una arqueòloga, una intel·lectual, això sí, perquè no es va interessar específicament per l'antiguitat, segons el poc que sabem d'ella. Per tant, hem de fer un gran salt fins al segle XIX per reubicar-nos en un context cultural on l'arqueologia comença a agafar rellevància com a instrument per a la recuperació de la identitat nacional catalana en el marc del gran moviment de la Renaixença, però encara sense cap nom de dona a la nòmina dels primers arqueòlegs catalans que apareixen en aquest moment i que ja començaven a revestir certa rellevància i cientificitat. De fet, és a les acaballes d'aquesta Renaixença quan neix Pere Bosch i Gimpera, l'arqueòleg català més universal de tots els temps, sens dubte, no? Per al qual doncs, la dictadura posterior de Franco va suposar l'exili a Mèxic i també va suposar doncs, veure com es troncaven les carreres d'alguns dels seus deixebles més brillants, entre ells els d'una dona, la d'una dona. Però primer, deixeu-me que us comenti que és a inicis del segle XX, quan Bosch i Gimpera, sent encara un adolescent, és en aquests inicis del XX quan es produeix la mítica expedició arqueològica de 1907 als Pirineus Catalans, arrel de la creació de l'Institut d'Estudis Catalans, justament aquest mateix any. Una expedició impulsada, entre altres, per en Puig i Cadafalch, en Godall, en Godiol, que va ser, en realitat, una gran operació de salvament d'art romànic en un moment on els americans s'estaven enduent, literalment, claustres sencers cap als Estats Units. Però el més destacable, pel tema que avui ens ocupa, és que en aquesta gran operació arqueològica portada a terme, ja ho veieu, només hi ha homes. Homes, bueno, una mula, i les úniques mandilles que podeu veure serien la sotana del rector. Per tant, doncs, manca absoluta de dones, també una constant, fins al primer quart del segle XX. Bé, i tornem a Bosch i Gimpera, a propòsit d'un dels primers noms femenins que coneixem de l'arqueologia catalana, que és Adela Maria Adela Trepat, que encara que potser més filòloga que no pas arqueòloga, és l'únic personatge femení que tenim documentat entre la creació de l'Institut d'Estudis Catalans i l'esclat de la Guerra Civil. Maluquer explica que Trepat, com altres deixebles, homes, de Bosch i Gimpera, Trepat va col·laborar en la traducció de textos de les Fontes Hispania Antiquae i deia molt que deia, si no altra recompensa que haver contribuït a una empresa comuna. Per tant, doncs, molt voluntarisme. Encara que també és cert que Bosch i Gimpera li va escriure a Trepat unes cartes de recomanació per una estança a Berlín que li van obrir moltíssimes portes allà a Alemanya i on ella va anar becada i on va contribuir de forma brillant en l'elaboració del Corpus Inscriptionum Latinarum, encara que, per desgràcia, les seves transcripcions i traduccions romanen encara avui en dia inèdites. Ni més ni menys que el propi Francesc Cambó va dir d'ella que era un valor sòlid de la intel·lectualitat i no és estrany doncs, que fos depurada i la seva carrera acadèmica truncada després del 39. Per tant, com molt bé afirmen Ariadna Guimarà i Laia Perea, dues investigadores que molt recentment han estudiat aquesta figura, Trepat seria l'epigrafista que ens van perdre. Per tant, doncs, no descobreixo res de nou si us dic que la imposició del règim dictatorial va suposar una regressió dels avenços i drets adquirits durant la Segona República i, per tant, els grans perdedors van ser el bàndol republicà i les dones, també, que tot just havien començat una mica a repuntar. Ara bé, aquesta dictadura no va aconseguir, diguem, parar completament totes les inèrcies i després de la guerra, unes quantes catalanes d'una manera o altra doncs, estudien arqueologia per més tard també
poder exercir. No? On podria pensar que algunes d'aquestes dones provindrien del famós creuer pel Mediterrani de l'any 33, atès que bona part dels expedicionaris d'aquest mític viatge van tenir un paper destacat a les dècades següents des de posicions acadèmiques o intel·lectuals, però no, de nou, cap dona catalana, o si més no, cap dona catalana que posteriorment fos rellevant dins el que és l'arqueologia. Com us deia, hem d'esperar un decenni o dos després de la guerra per veure aparèixer alguns noms ja destacats, no? Les quals totes elles, o gairebé totes elles, doncs, tenen en comú que provenen de l'aristocràcia. Bueno, l'aristocràcia, no, millor, per Catalunya potser és millor dir la burgesia, no? O famílies més o menys benestants. Perquè és obvi, i no està de més recordar, que l'estat espanyol fins fa no tants decennis, per motius econòmics i socials, doncs, no podia estudiar tothom. Això és una obvietat. I les que estudiaven, salvant alguna excepció, només tenien opcions reals d'exercir, a més, si no es casaven i o no tenien fills. Elecció que no sempre era possible degut, doncs, a la pressió social. També podien, doncs, diguem, entre quantes cometes arribar a triomfar si tenien, en certa manera, el suport del marit o el pare arqueòleg, en molts casos, no? com veurem. Bé, aquí us he posat una mica les principals, Glòria Trias, pionera absoluta en l'estudi de la ceràmica grega, Mercedes Vegas, la primera persona que es va atrevir a fer una classificació de la ceràmica com romana que encara avui utilitzem, la Maria Lluïsa Pericot, filla, però també tieta de prehistoriadors il·lustres, i una de les impulsores dels estatuts de la Universitat de Barcelona, la Francesca Pallarès, que molt aviat va fer carrera a Itàlia de la mà de Nino Lamboglia, ja als anys 60, fins a esdevenir, doncs, directora de l'Institut d'Estudi Liguri. I no podem oblidar, doncs, a Matilde Fonseriols, que, per cert, per qui no ho sàpiga, és qui apareix a la fotografia del cartell d'aquestes jornades, esposa de Miquel Terradell, però també una gran estudiosa de materials púnics i protohistòrics, no? Però clarament eclipsada per la figura del seu marit. No? Bé, d'aquesta generació en podríem citar alguna més, però ja a mesura que avancem en el temps i amb l'arribada de la democràcia, trobem per fi, les primeres catedràtiques a Catalunya. La Mercè Roca, la malaurada Mercè Roca, que va ser la primera catedràtica específicament de l'àrea d'arqueologia d'una universitat catalana, fixeu-vos, a l'any 89. L'any 82, Maria Eugènia Huguet havia guanyat una càtedra de prehistòria. Per tant, incorporacions relativament tardanes, si tenim present que a l'estat espanyol, doncs, la primera catedràtica en arqueologia havia sigut Ana Maria Muñoz a l'any 75, que havia guanyat la càtedra l'any anterior. Ara bé, és interessant també veure com, específicament a Catalunya, moltes vocacions arqueològiques excloses del món pròpiament acadèmic van trobar una bombolla d'oxigen en l'excursionisme i l'associacionisme. Uns veritables fenòmens socials i populars que s'havien conformat i florit, diguem, bastant abans de la Guerra Civil, ara no ens hi podem estendre amb això, però el cas és que ara, durant la dictadura, aquestes entitats aglutinaven la tradició catalanista i s'organitzaven en centres d'estudis, molt sovint entorn de museus locals, que pel que feia a les seves seccions d'arqueologia apareixien habitualment liderades per la figura de l'aficionat. Una figura en un inici en mans sobretot d'eclesiàstics, com va ser el cas d'en Serra Vilaró, i més tard també en civils, en figures realment capdals, com la d'en Josep Barberà i Ferràs. Us podria dir dotzenes de noms d'aquest tipus de personatges, però cap de dona, cap figura notable d'aficionada fins on jo conec, tot i que alguna hi hauria d'haver. Ara bé, tot i aquesta aparent invisibilitat, efectivament, en aquestes plataformes d'iniciació a l'arqueologia, en realitat, doncs, s'hi va moure i van participar moltes dones. Bàsicament, això sí, sobretot acompanyants i parelles d'arqueòlegs o d'aficionats homes a les que se'ls assignava tasques ja més de tipus logístic, diguem-ho així. Bé, més endavant, un dels factors determinants de la pèrdua de la força de la figura de l'aficionat i, per tant, de retruc de l'associacionisme, fou la creació del Servei d'Arqueologia l'any 80 en el marc de l'estructuració de les autonomies naixents, no? I la subsegüent i definitiva professionalització de l'arqueòleg, que a partir de llavors ja no seria només el museòleg, el docent o l'acadèmic. I bé, si hi ha una pionera dins d'aquesta primera estructura administrativa arqueològica catalana posterior al franquisme, és sens dubte Núria Rafel, primera cap inspecció tècnica i programació, i efectes pràctics i en termes absoluts, doncs, la persona forta que va liderar
aquest recent creat servei durant els primers anys de funcionament i que va estar en tot moment sobre el terreny. Bé, no volia acabar aquest breu recorregut sense referir-me a una branca que sovint oblidem fins i tot els propis arqueòlegs, i que és l'arqueologia subaquàtica. És a dir, si les primeres zones arqueòlegues han sigut pràcticament invisibles als ulls de la societat, podem dir que les arqueòlegs subaquàtiques també ho han sigut els propis ulls dels arqueòlegs. La Francesca Pallarès ja l'he mencionat abans, però hi ha com a mínim dues zones més que apareixen fent arqueologia subaquàtica a Catalunya als anys 60-70 i que realment doncs, us hem de confessar que no coneixíem quan van començar aquest projecte i que de fet no apareixen o no apareixen encara, diguem, a les publicacions d'historiografia. Destaco dos noms només, no? L'Anna Jové, que malauradament ens va deixar a finals del 2020, i l'Alfida Pérez, una palentina que de molt jove va aterrar a Catalunya després de guanyar una plaça de bibliotecària al Museu de Tarragona, que aquí l'havia envoltada d'homes i en moda bibliotecària, en aparència doncs, tímida, cohibida, sumisa, el paper aquest de la dona, en el passat, potser també en el present, no ho sé. Però la realitat és que a finals dels 60 i la dècada dels 70, doncs, Walfida va aconseguir convertir-se en l'enllaç entre les autoritats arqueològiques de Tarragona i els bussejadors esportius que llavors eren els que informaven de les troballes i amb els quals t'havies de coordinar, no? Bé, tota aquesta feina ella la plasma en una publicació del 2007 i aquí podeu veure com aquella fràgil bibliotecària doncs, es transformava i adquiria superpoders, diguem, quan es preparava per submergir-se a l'aigua i per anar a documentar les restes arqueològiques junt amb els bussejadors d'aquella època. Bé, què podem dir a mode de molt breu conclusió? Poqueta cosa, però deixeu-me que us expliqui una anècdota. Salvador Espriu, el nostre poeta nacional, havia estudiat arqueologia, encara que finalment doncs, va esdevenir un arqueòleg frustrat. Això sí, un arqueòleg frustrat notori, al qual se li han dedicat fins i tot estudis acadèmics específics d'aquesta faceta de la seva frustració vital. Però clar, el tema és quantes dones van tenir també la il·lusió de ser arqueòlegues, però finalment doncs, van acabar-se dedicant a altres coses, bàsicament mares de família, ser mares de família, no? I van esdevenir, per tant, doncs, arqueòlegues frustrades, totalment anònimes. Moltes, segur que moltes, no? Però per sort en coneixem a una, l'escriptora Caterina Albert, alias Víctor Català, que de fet va arribar a actuar i bastant a la zona d'Empúries i a la zona de l'Empordà. Algun dia li haurem de dedicar una xerrada monogràfica, no serà avui, no tenim temps. I encara que no sigui pròpiament catalana, no m'he pogut resistir a posar-vos a l'Asca, la icònica cantant, perquè no sé si sabeu que és també, que també la podríem qualificar com arqueòloga frustrada. No he acabat d'aclarir si va acabar d'estudiar o no arqueologia, però en tot cas doncs, és una reconegudíssima arqueòloga frustrada que gràcies a la seva rellevància artística doncs, va rebre el títol honorífic d'ambaixadora de Tapuerca el 2017. Està clar que ens vam perdre una gran arqueòloga, però per compensar-ho, doncs vam guanyar un gran himne feminista com és el seu hit, a qui li importa. Però bé, al marge d'aquestes frustracions que podríem qualificar d'anecdòtiques, però que a la vegada doncs, resulten altament significatives, no? Sobretot per les dones. No? El que sí que és cert i no admet discussió és que les dones han estat tradicionalment i notablement silenciades dins el que seria ja no la història de l'arqueologia catalana, que també és, sinó també i sobretot en els seus papers protagonistes. I ho han estat com a mínim fins a la consolidació de la democràcia i si és que encara no estan dins el marc general de l'estat espanyol i dins el context de les successives crisis econòmiques i pandèmiques, com ja van posar de manifest diverses companyes del projecte Arqueòlogues durant el congrés que vam celebrar la setmana passada i com està demostrant la torsió de realitat del dia a dia. Una realitat que mitjançant la recerca, la difusió, l'acció i al costat de les noves generacions d'arqueòlogues doncs estem plenament confiades i entossudides en canviar, tant pel benefici de dones i homes com principalment pel benefici de la pròpia arqueologia que tant i tant ens apassiona. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordina. Si puedes dejar de compartir, sí. Gràcies. Voy a intentar... Gracias por este por esta visión rápida que bueno ya abre también muchas preguntas cómo es que no fueron al crucero o si fueron por qué no terminaron en los museos bueno ya hablaremos de todo esto después. Le doy el paso entonces a Asunción Vila.
En este caso, en vez de pedir a alguien que haga una visión de una época, bueno, desde fuera, en este caso, tanto Asunción como después Silvia Valenzuela la van a hacer un poco desde dentro, porque ellas las han vivido o por lo menos nos van a contar su experiencia personal. Bueno, Asunción Vila, doctora en prehistoria y arqueología antigua, en 1981, profesora de investigación del CSIC, ahora ya jubilada, especialista en análisis lítico, pero también ha realizado mucha investigación sobre género. Desde una perspectiva feminista materialista. Fue fundadora en el año 90 y directora del Laboratorio de Arqueología de la Institución Milay Fontanals del CSIC en Barcelona, que posteriormente se convirtió en el Departamento de Arqueología y Antropología. Bueno, Asunción, yo creo que no necesitas ni siquiera esta presentación porque ya todos te conocen. Adelante. ¿Quieres hacer compartir? ¿Quieres compartir? Molt bé, doncs moltes gràcies, Margarita. Bona tarda a tothom. Quan la Margarita em va convidar a participar en aquesta activitat, em va demanar que parlés del que em va ser fàcil i del que em va ser difícil durant la meva vida professional. Aviso de que mai havia fet una xerrada, una conferència, parlant de mi mateixa. Aviso perquè el que vindrà a partir d'ara no sé què serà. Començaré pel més fàcil, que va ser l'entusiasme inicial pels orígens de les societats humanes que tenia ja des de molt jove. Això em va portar a la universitat des dels anys 70. Una universitat que la primera impressió no va ser precisament per picar campanes, però al mateix temps la universitat dels anys 70 eren anys de canvis socials i polítics molt importants, que tots coneixem, i que en aquestes circumstàncies em va ser molt fàcil trobar gent, dones i homes, un grup, amb els mateixos interessos i ganes de canvi. Canvi en la gestió de la professió, en el tipus d'arqueologia, en el com i en el per què, i sobretot també per a qui fèiem arqueologia. En resum, volíem canviar les maneres com s'impartia l'ensenyament a la universitat, què se'ns ensenyava, és amb ganes de canviar tot això, tot i que vaig tenir la sort d'estudiar la carrera en el que es va dir el Pla Maluquer. El Pla Maluquer, on hi teníem moltes assignatures optatives, poques obligatòries, i això ens va donar una visió molt més àmplia. Fèiem geologia de quaternari, fèiem etnologia, va ser una visió una mica àmplia amb un pla que penso que va començar i tal amb nosaltres i es va acabar. En aquells moments, el grup en el que vaig formar part d'entrada a la universitat, el que volíem era introduir el mètode científic, volíem intentar consolidar les dades perquè el que volíem era buscar explicacions, com el que fa qualsevol ciència, i per nosaltres ja des de llavors vam considerar que l'arqueologia era una ciència social i que per tant necessitàvem consolidar dades. Per què vàrem insistir en tot això al principi en aquell moment? Perquè el que es feia encara en l'ensenyament a la universitat en aquells moments estava molt dirigida a trobar peces, fòssils directors en dèiem llavors, amb les quals establíem seqüències i successions de cultures. En el grup aquest de dones i homes que van començar en aquells moments, vàrem treballar molt per introduir tècniques d'altres ciències, adaptant-les a les preguntes que fèiem des de l'arqueologia. En resum, volíem i vam començar i es va fer, i vàrem haver un piló de persones que vàrem anar cap a aquests camins, d'arqueòlogues especialistes en diversos temes. En aquest grup fèiem també ja fèiem seminaris alternatius d'arqueologia marxista, fèiem seminaris de dialèctica en arqueologia, integrant el feminisme en el conjunt del que estàvem discutint i parlant, no com un tema a part.
En aquells moments llegíem i comentàvem a Meyassú, on heu llegit Mujeres, Banderos i Capitales, llegíem i comentàvem a Lídia Falcón, amb la Razón Feminista, llegíem a Godelia, comentàvem a Duquà. Aquest era el nivell i el treball que fèiem com a grup de dones i homes. També es va començar a nivell de país les jornades de joves paleolitistes, que varen durar molts anys, i evidentment van canviar de nom, després vàrem treure-lo de joves i va ser de paleolitistes, on també discutíem teories i pràctiques per anar canviant tot això que no ens agradava de l'arqueologia en aquell moment. També els col·loquis de Terol sobre l'espai en arqueologia, i fins i tot no, barrejo-te una mica la cronologia, no ho faig així molt concret. També vam anar ja, me sembla que és el primer i l'únic congrés d'arqueologia teòrica que es va fer a l'Estat espanyol, que es va fer a Santiago de Compostela, on ja vàrem presentar una ponència del que diríem ara tema dones, amb el títol de La diferència a l'explotació. Perquè veieu una mica que no separàvem això del tema arqueologia com a professió de la vida social i quotidiana que portava en aquells moments, en aquells moments vam impulsar i organitzar l'Assemblea d'Arqueologia de Catalunya. Tot això està publicat també al tema de l'Assemblea d'Arqueologia a diversos llocs. L'Assemblea d'Arqueologia que va ser un intent molt important per proposar una gestió de l'arqueologia des de les bases, des de baix, diríem ara. Una assemblea d'arqueologia que potser sabreu, però que va fracassar per l'actitud dels que havien de defensar les decisions que es prenien a l'assemblea, un cop se'ls va donar el poder, doncs es va afanyar a eliminar l'assemblea. Com a resum final d'aquesta etapa fàcil, diria que en aquests seminaris i reunions que he citat, es va anar quedant clara la importància de registrar i avaluar processos de producció, distribució i consum. I, per tant, la importància de l'espai ocupat com a imatge o metàfora de l'organització social d'aquests processos. Això serà important pel que diré després. Tot plegat ens va portar a començar projectes propis de recerca en els quals treballàvem amb l'excavació amb extensió com a imprescindible per a poder explotar aquesta distribució de les activitats i els seus resultats a l'espai. Fins aquí una cosa ràpida del que va ser fàcil i el difícil. Una frase primera que pot resumir tot. El difícil va ser eliminar l'androcentrisme estructuralment i històricament arrelat en l'arqueologia, com un espai més de l'androcentrisme que dominava tota la societat de finals del franquisme. En l'arqueologia, des de el que podíem dir, i que no és així, però des de lo més senzill, el llenguatge, amb l'ús abusiu, repetitiu i pesat d'home en tot el que llegíem sobre l'arqueologia, fins i tot per comptes de parlar d'homo. El llenguatge totalment acientífic, però no només acientífic. Vam fer un article en l'any 91 amb dues companyes, la Teresa Argelés i la Raquel Piqué, que em van dir la importància de llamar-se hombre en arqueologia, perquè volíem posar de manifest no només això que he dit, aquest ús abusiu, repetitiu i pesat d'home, sinó el mal que feia aquest llenguatge masculinitzant que esborrava la meitat de la humanitat a tots els nivells, no només professional, sinó sobretot a nivell del que en deien divulgació. El feminisme va entrar tard en l'arqueologia al nostre país i va entrar bàsicament a partir de tres línies. La primera va ser revaloritzar el valor de les feines de les dones, acceptant que aquestes feines, aquesta divisió del treball, hi era des de sempre, quasi com a natural, com de manera natural, com per naturalesa de les dones. La segona línia va ser incidir en el masclisme dels abusos de poder en totes les àrees d'exercici de la professió. I la tercera, potser penso que, si no vaig equivocada, que és la més recent, és rescatar les figures d'arqueòlogues, la línia d'historiografia. Una línia que no es va explorar era la de l'origen i les causes de les relacions entre dones i homes, les causes i l'origen de la divisió del treball, de la discriminació de les dones, la seva subordinació, és a dir, l'organització social d'aquestes primeres societats humanes. Això sempre s'havia abordat
quasi diria que s'aborda, des de pressupòsits o prejudicis, però no el que no seriosament, no des de la pròpia evidència arqueològica. S'havia deixat de banda el que per nosaltres, parlo com a grup, repeteixo que anàvem treballant, discutint i volent canviar aquestes coses, s'havia deixat de banda el que per nosaltres era molt important. Que tot allò que es deia sobre com havien sigut aquestes coses a la prehistòria, això de des de sempre, tot el que es deia sobre quina era la naturalesa de les dones, quines eren les característiques de les dones per naturalesa, saber com eren les relacions entre dones i homes, si havien sigut sempre igual, com eren ara, durant els milers anys de la prehistòria, si havien canviat i per què. Que tot això té una gran transcendència per a les dones actuals, discriminades i explotades. Pensàvem que això s'havia de dir, que no ho sabíem, que no sabíem com havia sigut, si havia sigut sempre igual, sinó que no s'hi havia treballat, i dir també el per què no s'hi havia treballat i el per què no ho sabíem després d'un segle d'arqueologia prehistòrica. El més difícil, doncs, ha estat incidir en aquests temes. Anar contra els arguments que intenten mantenir aquest status quo de les feines femenines, de la naturalesa biològica que determina les dones, de la naturalització de l'essència femenina des de la prehistòria, no hi ha contraarguments definitius ni explicacions consolidades o respostes inequívoques. Quina era l'excusa i quina és l'excusa? Que l'arqueologia no pot arribar a tot això. Així que per nosaltres el que s'havia de fer era revisar la metodologia des d'un punt de vista de feminisme polític. Era important replantejar la metodologia arqueològica, el com fèiem arqueologia, per saber com havien anat aquests començaments, els canvis o no canvis de les relacions entre homes i dones, la divisió del treball en funció del sexe. A mitjans del 80, amb una metodologia presa d'aquell moment, que ja arribàvem a detalls molt, molt bons, havia avançat molt en la tècnica, quin era el panorama, jo què sé, el clima, les plantes, el color dels cabells, no sé, sabíem ja moltíssimes coses. La pregunta era si realment l'arqueologia no pot, o sí que pot, i és en realitat un problema de prioritats per part de les persones que fèiem arqueologia, que eren bàsicament homes i que més ocupaven els llocs de poder. És en aquells moments que amb la proposta que partia del que he dit al principi de l'anàlisi de l'espai ocupat, replantegem la metodologia. I per resumir, anem a l'Argentina. Anem, sempre parlo de projectes en equip, de treball en equip, d'aquests primers grups que van anar modificant-se i canviant-se sempre entre dones i homes. Anem amb uns projectes molt concrets que vaig dirigir o coordinar a Argentina, sempre en col·laboració amb arqueòlogues i arqueòlegs argentins. No són mai allò de missions espanyoles enlloc. Aquí va sortir el concepte d'etnoarqueologia experimental. Què volia dir amb això? Era la possibilitat de posar en qüestió la metodologia arqueològica per contrastar si la metodologia existent que fèiem servir aquí per a l'arqueologia prehistòrica serveix per respondre les preguntes que ens interessen. No resumiré el que vàrem fer allà, està tot publicat, està, si ho voleu, en el repositori del CSIC, podeu trobar tot el que vàrem fer allà. El que puc dir és que sabíem d'entrada les respostes que buscàvem perquè treballàvem amb societats caçadores-recol·lectores conegudes, i, per tant, com que ja sabíem les respostes, el que volíem veure era si ens hi podíem acostar a partir d'una arqueologia moderna en aquells moments. El qüestionament que fèiem era total, plantejàvem la recerca des de les preguntes inicials que els volíem canviar, els havíem canviat. Decidir i argumentar les preguntes imprescindibles i plantejar la recerca a partir d'aquestes preguntes. D'entrada, si les preguntes eren diferents, els plantejaments metodològics no podien ser els mateixos. Això sí que va ser difícil que s'entengués des de l'arqueologia d'aquí. El fet de voler avaluar la metodologia arqueològica va ser mal entès o ni tan sols escoltat. Se suposava que hi ha una sola manera de fer arqueologia. Entre altres coses, penso perquè no s'explicava i no crec que s'expliqui la història de l'arqueologia a les universitats, per exemple. I no s'és conscient que la disciplina i la manera de practicar-la
es va anar desenvolupant a partir d'un tipus de pregunta, de preguntes, que no tenen res a veure amb les preguntes que ens fem actualment i molt menys les que ens fem des del feminisme. Això va fer que no es volgués replantejar ni discutir la metodologia ni les tècniques per veure si són o no vàlides per les preguntes que ens fem. S'excava de la manera més acadèmicament correcta i després, sobre allò que es troba, es van imposant un barret o un altre, sempre d'una manera subjectiva, a partir d'una teoria explícita o no. No hi ha hagut manera d'entendre el que vàrem anar a fer durant molts anys a l'Argentina, de fet a Sud-amèrica, amb resultats, per cert, molt positius. Veure la possibilitat d'arribar arqueològicament a quines havien sigut les relacions socials al principi de les societats humanes, i ho dic en plural perquè podien ser moltes alternatives, com havia començat la divisió del treball en funció del sexe, si va haver-hi societats autoritàries, quina mena de normatives regien aquelles societats, varen veure a Terra del Foc que sí que era possible. I el primer resultat que varen tenir ja a partir de les lectures, lectures etnogràfiques d'aquelles societats, concretament de Terra del Foc, de la que teníem informació des del segle XVI fins al segle XX, amb tota mena d'escrits i fins i tot fotografies al final, el primer resultat que van tenir, dic, és que l'organització social pivota al voltant de la reproducció com a procés, procés que condiciona els altres processos i que era el més difícil de gestionar per part d'aquestes societats o d'aquelles societats. Què implicava aquest control social de la reproducció i com s'imbricava estructuralment amb els altres processos de producció era el més important per a caracteritzar una societat i entendre els canvis. Això ens va quedar clar, repeteixo, el primer any de l'enfocament dels projectes. Com a centre d'aquest procés de reproducció biològica i social, hi ha un fet important, que només les dones tenen la capacitat, que no l'obligació, de produir vida. Com es gestionava aquesta capacitat, tenint en compte la necessitat canviant com a grup concret de tenir molta o poca gent? Quina relació hi havia entre aquest control i la divisió del treball en funció del sexe i amb la minusvaloració social de les dones? Vàrem veure, anava a dir ràpidament, però no, perquè vam treballar molt, vam veure que una cosa no s'entén sense les altres, que la relació entre aquestes coses era lo important. Doncs bé, aquest enfocament no ha estat recollit en arqueologia prehistòrica, malgrat que hem demostrat que sí que es pot i que bé, aniria tot molt millor, molt més ràpid i segur que molt més trepitjaríem més fort si ho féssim diversos grups des de diversos enfocaments. Arribem així a l'actualitat, on veiem que sovint es tracten temes molt concrets o parcials, amb la paraula dones en el títol, però continuem sense afrontar el problema de manera estructural, no incorporem el procés reproductiu, el paper de les dones en la continuïtat o no de les primeres societats humanes. El tema de les dones al llarg de la història a través de l'arqueologia se l'ha batejat com a arqueologia de les dones i ha sigut tractat, des del meu punt de vista, ha sigut tractat des de l'arqueologia acadèmica dominant amb condescendència, com una cosa de dones i per les dones. La qual cosa vol dir que no s'ha deixat que formi part estructuralment de la disciplina de l'arqueologia, que és com arribar a les causes dels fenòmens socials canviants que ens han portat fins a l'actualitat. Aquest és el panorama actual, penso, i això és el que ha sigut per mi, per nosaltres, més difícil. Però continuem treballant amb el mateix tema, amb el mateix enfocament, de moment i fins, espero, molt de temps. Moltíssimes gràcies per escoltar-me. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Asunción, vamos a pasar entonces, bueno, una visión del trabajo, por lo menos para recuperar, ¿no?, las donas, las mujeres en la prehistoria e intentar eliminar este androcentrismo que comentabas. Pero bueno, pasamos a Silvia Valenzuela, licenciada y doctora por la Universidad de Barcelona,
Bueno, como miembro de la nueva generación de arqueólogos, arqueólogas, ha tenido todo un periplo por varios países europeos como postdoctoral antes de poder volver lo que logró en el año, hace 5 años, en el 2016, y integrarse entonces en la institución Milay Fontanals del CSIC. Está especializada en restos de fauna y de prehistoria reciente y época clásica, y actualmente es la investigadora principal de un proyecto de la ERC, European Research Council, un Starting Grant, sobre arqueozoología y movilidad en el Mediterráneo Occidental. Y lo que va a hacer ahora entonces es presentarnos, digamos, su visión como representante de la última o penúltima, ya, porque ya, generación de mujeres en Cataluña. Silvia, adelante. Molt bé, Marga, moltes gràcies. Bueno, en primer lloc, moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat. Per mi ha estat un repte monumental, perquè és una responsabilitat molt gran parlar en nom d'una generació, i la visió que donaré necessàriament és personal, i amb l'esperança de que gent de la meva generació doncs, també s'hi trobi representada. Compartiré el PowerPoint, ara si funciona. I una mica rescataré el plantejament que deia la Marga al principi. A veure si em podeu confirmar si canvia la diapositiva. Canvia? Sí. Doncs una mica aquestes preguntes que plantejava la Marga al principi, no? Quines eren les pioneres, quines referents tenien, com s'havien sentit. I una mica us explicaré doncs, la meva història, que com us dic és molt difícil perquè és com una mica descobrir-se, no? Davant de tots vosaltres. Però bé, bueno, doncs espero que serveixi una mica per respondre a aquestes preguntes. Així que us posaré una mica en antecedents, us presentaré una mica el meu cursus honorum de coses que he anat fent, i sobretot em centraré en les experiències i una mica les barreres que he hagut d'anar superant, i acabarem una mica de reflexions finals. Els antecedents és que jo no era una nena gaire tradicional, sí que he vingut d'una família molt tradicional. La meva mare doncs, venia de Galícia, el meu pare d'Andalusia, es va conèixer a Barcelona, i una família doncs, tradicional, típica dels anys 80, jo vaig néixer el 1980, però ja des de petita era molt inquieta, era molt xicotot, jugava a futbol, amb cotxes, no volia nines, jo volia volar lliure, no? I una mica doncs això m'ha anat acompanyant amb, doncs, bueno, una mica tot al llarg de la meva vida. No? Aquí em veieu una mica de petita, ja podeu riure, però bueno, aquí era una mica doncs com era. No? Si ens fixem en els referents visuals de les princeses Disney en aquesta dècada dels 80, doncs clar, eren com molt, molt princeses. No? No hi havia el que va venir després, no? de la Jasmine, la Mulan, o ara mateix, jo què sé, la Mèrida, no? la Baiana, aquestes princeses que ja són molt més actives. En aquell moment, doncs, bueno, pues esto es lo que había, no? I clar, jo, per mi, tot això és nou. A mi el que em cridava més l'atenció era pues, l'Indiana Jones o els Goonies, i una mica dient el que comentava també l'Assumpció, no? Aquest androcentrisme que hi havia. I els que tenien les aventures eren els nois. Les nenes eren sempre papers secundaris, una mica d'acompanyants, doncs, però no eren les protagonistes, faltaven protagonistes. Així que jo, durant tota la meva vida i fins molt, molt tard, he tingut un rebuig frontal a aquest rol de dona esperable socialment, que és casada, amb fills, renunciant a la meva vida professional per aquesta cura de la família. No? Així que jo no em volia casar, ni volia tenir fills, i volia fer el meu somni. Bueno, el 1998 vaig començar la llicenciatura en Història, a la UB, ja amb el pla nou de 4 anys, molt diferent del pla maluquer que comentava l'Assumpció. En aquests anys de carrera vaig tenir una beca de col·laboració amb la biblioteca de la UB,
I després una beca de col·laboració amb el Servei de Patrimoni Arquitectònic Local de la Diputació de Barcelona, amb l'Alberto López Mullor, el Xavier Fierro. I durant l'estiu del 2001 i 2002 vaig tenir una altra beca de col·laboració a l'ATES, a Fort de Montpellier, amb el senyor Reza Francesc. I allò va portar a fer un Erasmus a Aix-en-Provence per seguir uns cursos de Metris en arqueologia. Ja el 2001-2002 ja vaig començar-me a formar en arqueologia i gràcies a aquest Erasmus a Aix-en-Provence vaig poder tenir una Metris en arqueologia amb l'Armeli Cartesan. Tot això va portar una beca predoctoral de la Generalitat, una FI. També em van donar la FPU, però vaig renunciar perquè la FI llavors ja tenien 2 anys de contracte. La FPU encara eren 4 anys de beca. I després d'uns mesos de no saber què fer amb la meva vida, bàsicament, doncs vaig aconseguir una postdoctoral a Lisboa. I després una altra postdoctoral, una Marie Curie, a la Universitat de Sheffield, al Regne Unit. Després de la Marie Curie, el post-Marie Curie va ser duríssim. Vaig tenir contractes ocasionals d'alguns mesos com a enginyer de recherche amb el CNRS a Montpellier. Però, com us dic, una etapa doncs, que penjava d'un fil, va anar el meu somni professional, fins que el 2017, bueno, va ser el 2016, però el 2017 em vaig incorporar, vaig aconseguir una RC, una Starting Grant, i vaig poder tornar a Barcelona a la institució Milà i Fontanals, al CSIC, i després d'una oposició el 2019, finalment el 2020, he pres possessió com a científica titular. I aquesta una mica és la meva trajectòria professional, aquí d'una manera una mica més gràfica, doncs, amb aquesta doncs, combinació d'excavacions, contractes molt competitius, teixint unes col·laboracions internacionals, i bueno, i aquí estic. I tot això no hagués estat possible sense un munt de gent que m'ha anat ajudant al llarg de tota la meva carrera. Aquí teniu els companys de la UB. Molta més gent podria estar en aquestes fotografies, no hi cabrien tothom, però d'alguna manera tots ells, i jo soc molt conscient de que el fet que jo estigui aquí avui no és només mèrit propi, sinó de moltíssima gent que m'ha acompanyat. I també de la meva família, com no fos d'altra manera, que m'han donat suport des de petita. I també perquè m'han acceptat tal com soc, no m'han qüestionat, em van deixar estudiar història, arqueologia, i m'han donat suport en tot moment. No? Us explicaré una mica les experiències i barreres amb 3 punts, les excavacions, el tema de les analítiques i els idiomes, per això una mica el títol que he posat, una mica així de més enllà del 2000. I començaré per les excavacions, perquè com comentàveu abans, és un dels puntals, un dels contextos fonamentals de la professió d'arqueologia, tant a l'etapa de formació com a l'exercici de l'arqueologia. I el fet de les excavacions arqueològiques que tenen en lloc doncs, durant setmanes, no? 2, 3, 4 setmanes, doncs es crea doncs, hi ha molta convivència, també es crea molta camaraderia. I és una, no sé, suposo que en excavacions paleolítiques també, no? Però en excavacions d'edat del ferro posterior, que anem aquí a pic i pala, és un esforç físic important. I doncs, com, clar, hi ha tensió sexual, no? Després de 2-3 setmanes d'anar convivint i de compartir habitació, i que passen moltes coses a les excavacions, tots ho sabem, i bueno. I jo, en tot aquest àmbit, no entrava als esquemes tradicionals, perquè bueno, no m'anava tan, bueno, el jijijaja bueno, relatiu, però no m'anava a lligar a ningú. I això em va portar a molts comentaris que en aquell moment doncs, mira, no li vaig donar importància perquè ja portaven dient-me que jo era diferent i que segurament era lesbiana des de petita. Per tant, que m'ho diguessin a les excavacions ja era en plan de, bueno, pues, vale, pues ja està, no? Però sí que m'imagino, no m'imagino un home dient-li, tu no ets un home. A mi sí que m'han dit, no, ets una dona. O fer-me bromes, no? Ostres, aquesta és hora de col·locar per mèrits propis, perquè no se tira a nadie, no? Doncs aquesta...
bueno, tortillera, lesbiana, de tot, perquè no entrava, jo suposo que no entraven els esquemes dels directors, que no caigués als seus peus, no?, dels seus encantos, jo què sé. I un comentari molt fort també va ser quan, bueno, perquè és que em vaig casar, no?, el 2007, i era en fan de, però què fas, no?, per aquest cas, és que estàs embarassada, no acabaràs la tesi, una gran preocupació. Bueno, jo m'imagino que si hagués estat un home, tots aquests comentaris doncs, no haguessin existit, potser. Però bueno, el cas és que hi van ser-hi. En aquell moment, doncs, mira, va ser una cosa més que va passar i pa'lante. Em vaig trobar en un context en què l'arqueologia estava canviant moltíssim. Les aproximacions més tradicionals ja semblava que era suficient. Si feies un estudi ceràmic o de poblament o d'arquitectura, doncs no era prou. I ja s'estava veient que calia especialitzar-se i anar aplicant altres tècniques més analítiques per tal de poder continuar tenint accés als contractes posteriors, no? I això va portar, primer, que em dediqués a l'arqueologia, perquè no hi havia ningú a l'equip del Joan Sant Martí que fes la fauna dels jaciments ibèrics que ells s'estaven excavant. I gràcies a això, doncs, bueno, va formar també el Jordi Nadal, que era l'arqueozoòleg de la UB. I una mica amb aquesta cosa, amb aquesta pressió de les bates blanques, doncs em vaig iniciar amb el tema dels isòtops de mobilitat per tal de poder continuar fent recerca, i així us ho dic. O sigui, era visible que si jo feia una aproximació tradicional només, no podria accedir als contractes posteriors, no? I això va ser una mica la motivació inicial, també la motivació de recerca de respondre preguntes científiques, però bé, una mica l'obligatorietat aquesta de la multidisciplinarietat, dels tractaments estadístics, etc. I això de vegades fa que aprenguis massa ràpid, a vegades sense temps d'aprofundir, però la necessitat en aquest sentit obligava. L'altre punt que vull tractar és el tema de l'idioma, i no és un tema trivial, perquè aquesta internacionalització que se'ns demana, aquesta publicació en revistes d'impacte, aquestes conferències internacionals, tot has de poder comunicar en anglès d'una manera fluida. I això, com us dic, no és trivial, perquè la qualitat del treball es jutja de la manera com parles. I això vaig ser molt conscient a Anglaterra. Quan vaig anar a França ja més o menys es veia, però a Anglaterra ja va ser bestial. Clar, no tothom té ni la mateixa facilitat d'aprendre idiomes, ni les facilitats. Jo venia d'una família que, per sort, doncs mira, per poder permetre d'accedir a acadèmies d'idiomes, i m'havia anat formant una mica en anglès, tot i que quan arribes a Anglaterra t'adones que no tens ni idea, però bueno, no passa nada. I també, haver nascut, o sigui, vaig ser conscient del privilegi que jo havia tingut d'haver nascut en una família que, bueno, no anàvem sobrats per res, però que sí que m'havien donat aquest suport i que jo doncs, no havia hagut d'haver de treballar per mantenir la meva família i que em donaven aquest suport de... No m'estaven qüestionant constantment de la nena vol fer arqueologia, vols dir? Podries dedicar-te a una altra cosa, tu ho trobes un bon marit. O sigui, jo no tenia tota aquesta pressió a casa, per sort. I, per tant, en aquest sentit, doncs, estava més lliure i vaig ser conscient llavors de tots els privilegis que havia tingut i què difícil era poder-se dedicar a la recerca. També us diré que jo no volia marxar a l'estranger. El meu somni hagués estat, doncs mira, acabar la tesi a la UB, quedar-me a la UB i ja està. Però no era possible, perquè, bueno, en aquell moment o tenies un contracte d'associat i anar trampejant i després de molts anys doncs, potser tenies una plaça, o si no havies de marxar a l'estranger, i a veure què passava. Se m'ha plantejat moltíssimes vegades a la meva vida com compatibilitzar la carrera científica i la vida personal. Perquè tot això, el 2001, vaig conèixer el que avui és el meu marit, el José, i com us vaig comentar, doncs, ens vam casar el 2007, jo vaig acabar la tesi el 2008, i el 2009 marxava a Lisboa. Ara us explicaré una mica el periple a nivell personal. Clar, a Lisboa jo marxo el 2009, i llavors vaig tenir un dilema molt fort. Jo llavors tenia 29 anys, ja s'acostava a la trentena, i vaig dir, vull tenir fills o no vull tenir fills? Perquè a priori jo no volia tenir fills. Però vaig dir, jo, si ara renuncio a això pel meu somni professional,
saps què? Que no vull. No vull renunciar. Així que mira, deixem oberta la porta, si passa, passa, si no passa, no passa, doncs pues ja està. No? Bueno, la cosa és que en les visites que anàvem fent, jo bueno, em vaig quedar embarassada el 2010 i vaig ser conscient llavors que estava trencant un munt d'esquemes de la gent, perquè em deien, ah, però estàs casada? Ah, i el teu marit està a Barcelona? I tu estàs a Lisboa? Ah, però aquí estàs embarassada? Bueno, ja a sobre, ja per acabar-ho de rematar, el 2010 em van donar la Marie Curie, així que jo havia d'anar a Sheffield. Clar, va ser un còctel molotov d'emocions una mica bèstia, no? De dir, uau, ara hauré d'anar a Anglaterra a una Marie Curie, no pot renunciar, ja ens ho farem. Doncs bueno, vam tenir la carambola, perquè no es pot dir d'una altra manera, se alinearon ahí les estrelles, de que el José en aquell moment estava treballant a la Pompeu Fabra i el seu equip de recerca, ell és físic, no tot això, també fa recerca, i el seu equip de recerca es va traslladar a la Universitat de Sheffield. Podia haver estat a Melbourne, però va ser Sheffield, així que ens vam poder moure els dos a la mateixa ciutat, a la mateixa universitat. Carambola total. Bueno, va acabar la Marie Curie meva, ell sí que tenia un contracte indefinit, i res, jo doncs, trampejant, i llavors sí que vaig ser conscient del hàndicap que suposa tenir fills i no poder-te moure a les postdocs que sortien a Alemanya o a Dinamarca, o a... perquè jo llavors ja no podia marxar i deixar tot un percal a casa, no? O anar-me'n per mesos. Això realment va ser una etapa dura que et planteges moltes coses i per sort vaig tenir el suport, també m'ho he treballat, també us ho he de dir, vaig tenir el suport del meu marit de dir, bueno, tu, jo continuo fent recerca, guanyem prou, més o menys, adelante. Així que em vaig poder dedicar a preparar l'RC, la Starting Grant, me la van donar a la primera, que també va ser doncs, gràcies a molta gent. I bueno, el 2017 vaig poder tornar a Barcelona, ell es va quedar encara a Anglaterra, jo em vaig venir aquí amb les nenes, amb tot el que suposa també de logística familiar, i després d'un any doncs, va venir ell a Barcelona i ja, ara estem els dos aquí i feliços. Algunes reflexions finals. Ser dona no és gens fàcil, perquè hi ha molta pressió social per moltes bandes. Jo ara mateix tinc una vida completament heteronormativa, finalment, després d'haver dit que no volia, però mira, al final, cada pam. Però ha estat una batalla constant de dir, jo no entro dintre dels motllos, no? I no ha estat fins a molt tard que, doncs mira, he anat trobant el meu camí i, doncs, amb aquesta... equilibri entre vida professional, vida personal, no voler renunciar a res i al final, doncs mira, ha sortit que ha estat compatible, però amb aquesta cosa de trencar amb estereotips, de dir, no, si ja ets mare, ja renuncies a tot. Doncs jo m'he anat de conferència deixant a les nenes amb febre, he hagut de negociar poder-me anar de conferència una setmana deixant un bebè que ja no li donava el pit, però bueno, conferències i sacaletxes, bueno, en fi, és igual. Podem després fer el debat. Però bueno, també doncs, aquesta reflexió d'aquest canvi de ritme en arqueologia, que jo crec que ara mateix encara és pitjor, amb aquest triat aquí d'anglès, bata blanca i emigració, ara mateix és un sine qua non. I només reflexió final, que queda molt per fer, per assolir la igualtat, no només a nivell de gènere, ja el tema de racialització ja ni, vamos, pending subject total, perquè tots els que estem aquí segur que som blancs i ben blancs, i sobretot, en fi. I res, cal seguir endavant. Gràcies de nou per aquesta oportunitat. Espero que no s'hagi avorrit gaire la història de la meva vida i res, tenim temps pel debat. Moltes gràcies. Jo crec que ha sido muy interesante escucharte y espero que bueno, que ahora entonces en el debate surjan cosas, surjan preguntas. Hay un chat para que podáis, los que estáis en la audiencia, poner vuestros comentarios, vuestras preguntas. A ver, yo creo que decías ahora que queda mucho. ¿Cómo se puede, qué propondrías tú para intentar, empezamos con Silvia, ¿no? ¿Qué propondrías tú
para poder llegar a un punto en el que, bueno, en el que las dificultades que tú has tenido se puedan resolver? Bueno, jo crec que un primer pas és el que esteu fent vosaltres. Primer, visibilitzar, conscienciar, i després la cosa és donar-nos suport. Una cosa és donar-nos suport entre nosaltres i amb els companys, homes també, vull dir, no, tampoc ha de ser exclusiu, no? Però sí que de vegades visibilitzar els problemes ajuda a resoldre'ls, perquè si no són una cosa etèria, no? I... O sigui que aquesta feina que esteu fent vosaltres jo crec que és un primer pas molt important. A ver, has hablado, por ejemplo... ¿Poden participar? O sigui, sí, sí. Sí, sí, por favor. Jordina, Asunció y el resto, por favor, todos los comentarios que queráis, ponerlos en el chat o preguntas. Sí, vamos, visibilidad es desde luego un primer paso. Hablabas de la cuestión de las excavaciones y los comentarios. No sé, ¿necesitamos protocolos? Quizá Asunción también puedes comentar alguna cosa, porque tú has estado también como directora de un centro o de un departamento. Directora d'un departament, d'un laboratori, d'un centre i de molts projectes, sí. Jo penso que el que diu la Sílvia és que tampoc és tan visibilitzar primer de tot, vull dir, no, que no quedi per tu. Per això és important potser formar sempre part d'un grup d'equips, col·laborar, això és segur, visibilitzar i, evidentment, no acceptar totes aquestes coses. Ja sé que és molt difícil de dir, com deia, doncs, jo ho vull fer, encara que me diguin això, encara que me diguin l'altre, jo continuï fent. Però jo penso que el tema és visibilitzar i treballar sempre i recolzar-te amb un equip o amb un grup de persones, en aquest cas gent d'arqueologia, que t'entengui i t'ajudi a fer-ho. Jo he estat també molt de temps en la Generalitat en el tema de dones i ciència, en la comissió que hi ha de dones i ciència. I és veritat que es poden fer veres des de les institucions, en aquest cas des de la Generalitat, obligar a fer plans d'igualtat, per exemple. Obligar a fer plans d'igualtat, obligar a repassar el tipus de currículum que es valori o no es valora, si es té en compte que si les dones, pel que sigui, pel model que tenim, volen tenir fills, doncs aquests anys que també, tampoc entenc massa per què, perquè sembla que són elles que han de cuidar les criatures, deixen potser de dedicar massa temps o tot el temps que voldrien a la recerca, com es valora això en els currículums, com, o sigui, tot aquest tema jo penso que també és important i des de les institucions s'ha d'exigir que es faci, perquè si no hi ha normatives i sobretot si no es castiguen el no compliment d'aquestes normatives, encara que les dones ho diem, ho visibilitzem, que és molt important i que ens organitzem i que ho fem poder va junt, si no hi ha aquestes normatives i no hi ha aquesta obligatorietat des de les institucions, és molt més difícil. Jo penso que això, des de la llei d'igualtat, dels plans d'igualtat que són obligatoris a les universitats, els centres de recerca, que s'han d'anar vigilant i s'ha de veure si es compleixen, aquest tipus d'avaluació de currículums, per exemple, hi ha maneres que es deia sense posar el nom, per exemple, perquè no es vegi que és una dona la que opta els llocs. Jo penso que sí que hi ha maneres d'anar-ho fent, que potser ho hem d'exigir, perquè si no, no es mou res, però jo penso que amb dones com la Sílvia i interessadíssimes i que no paren fins que no tenen l'objectiu complet, això es pot anar fent. Jordina. Bueno, jo us puc parlar d'experiències personals, però bueno, no és el que em toca avui, no? Però sí que és veritat del que he parlat jo abans, no? A nivell de historiografia. Clar, jo, per exemple, no sé, anava fent grups, no? De dones, de pioneres. No? I, per exemple, què tenen en comú aquest grup, què tenen en comú aquest altre? I, per exemple, a les catedràtiques, efectivament, no? Dius, va, molt bé, teníem presentat la Obet i la Roca com les dues primeres catedràtiques catalanes,
i les posava en relació amb la Muñoz. No? I què tenien en comú les tres? No? Pues que les tres no s'havien casat, no? I això no és una casualitat. Les tres primeres catedràtiques espanyoles són tres dones que no es van casar, que devien ser, que devien correspondre a aquest 5% que no es casaven. No és una casualitat, no pot ser una casualitat. Llavors, doncs bé, això doncs hem de fer aflorar això com sigui, però ja, perquè el que no pot ser és que estigui, que continuï passant ara això. I continua passant. Eh? Les oportunitats no són les mateixes, això està clar. No, anava precisament a dir això, vull dir que em sembla, a mi em sembla, un error pensar que això, a veure, el fet de que estigui casada no vol dir que sigui més feliç, que és el que vulgui, que hagi renunciat a res, que, vull dir, depèn de moltes persones. Per exemple, alguna d'aquestes senyores poder era de la Pusey i no es casava. És un, o altres, vull dir, el fet de pensar de per què no estan casades, han hagut de renunciar, i això és terrible, i és pitjor perquè no tenen família, això penso que nosaltres mateixes hem de canviar aquests models que són estereotips, que és com el de tenir fills, no sé si ho ha dit així o no la Sílvia, però als 30 anys es va plantejar o no plantejar. Bueno, vull dir que la capacitat de tenir fills és una capacitat, no és una obligació, però vull dir, també hi ha moltes maneres de tenir fills. Saps? Vull dir, em sembla que també nosaltres com a dones i si pot ser organitzades, hem de repensar tot això, perquè jo, ai, mira, sí, clar, a vegades hem de triar entre, diguéssim, ser felices i tenir, com ho diuen això, la part sentimental o no sé què, tal, o a la seva professió. I això, d'on t'ha sortit això de que som més felices? Perquè... Dels homes, clar, no? Aquestes tres catedràtiques, ja et dic jo, que eren molt felices, no estan casades, pel poc que sé. No sé si m'explico. No parlava d'ella concreta, no volia parlar. És la impossibilitat de trobar un company que t'acompanyi. No és tant que tu no vulguis o no sé què. No, és trobar una persona que t'acompanyi en aquest... I jo en això he tingut una sort bestial. Perquè soc conscient que no hi ha gaires homes i n'hi hauria d'haver molts més que siguessin capaços de tenir una relació equilibrada amb les seves companyes. O companys. Però vull dir, no és tan fàcil, no és tan senzill. La majoria d'homes, malauradament, i perdoneu l'estereotip, jo el que m'he trobat és que és difícil que et deixin ser i volar lliure amb igualtat de condicions. O sigui, socialment, un home té la llibertat per desenvolupar-se professionalment 100% i una dona no està tan clar. Jo almenys és la sensació que he anat tenint al llarg dels anys. No? Jo penso que estem perdent el tema amb d'acompanyar, no? Jo penso que s'ha de fer corresponsable, és a dir, si hi ha un tema en comú, un projecte en comú, hi ha una corresponsabilitat i si no hi és, doncs separat i ja està. Vull dir que no crec que sigui sort, això ho trobes perquè ho busques o perquè tens molt clar el que vols, no és qüestió de sort. Però és també això mateix, vull dir, són corresponsables de la casa, de la família, de lo que facin, vull dir que no hi veig més... La teoria sí, Assumpció. Lo que pasa es que en realidad después te encuentras que a lo mejor no funciona así. Y entonces, ¿qué haces? ¿Te separas e intentas buscar otro que realmente, bueno, sea... Que te pagas punto y después ya verás. No te dediques a buscar ningún... ¿No? Si no va, pues no va. Claro, la cuestión entonces es, esto es a nivel de pareja, pero ¿está esto pasando también a nivel de la relación entre profesorado y alumnado? Quiero decir, esta misma falta de apoyo, ¿está también ocurriendo en las primeras etapas ya? Simplemente porque piensen... Bueno, pues que no vas a llegar, que no estén ayudando tanto. No sé si vosotras lo habéis, si lo notasteis realmente. Falta de oportunidades. ¿Y cómo se podría arreglar? ¿Cómo se podría intentar superar esa falta de oportunidades? Yo, per sort, no he tingut una manca d'oportunitats.
però també és perquè per aquesta mateixa idiosincràsia de que no lligaven al model de dona que tal. Perquè sí que és veritat que de vegades decideixen per tu sense consultar-te. És a dir, jo soc conscient de que hi ha hagut a prioris de no, no li donarem això potser perquè potser no pot, no? Físicament, o això a les excavacions. Tot i que en el meu cas no era això. O sí que quan ja ets mare, i això ho he de dir, la gent decideix per tu. No li dic aquesta postdoctoral perquè, o aquesta conferència perquè potser va, té el bebè petit, no hi anirà, no? Aquesta manca d'informació o d'oportunitats, aquí sí que es nota molt. I em sembla que aquí estan dient de que els participants no poden participar al debat, els altres... Hablando, supongo que no. Ah, vale. Només poden pel xat. Vale. Doncs, bueno, en el meu cas, a nivell laboral, no ho he notat tant, però sí que sé que, bueno, que pot passar. ¿Ha sido vuestra experiencia también? Yo creo que, vamos a ver, es probable que en las últimas generaciones se dé menos esto, pero en años anteriores sí que se diera mucho más. Esto que... Jordina. Bueno, jo, és que jo ara podria parlar i estaríem aquí fins demà a la tarda parlant. Perquè, clar, jo vinc d'una secció on vaig fer la tesi, on he passat 25 anys de la meva vida, on aquest any es jubilarà l'última dona que queda dins aquesta secció, que té plaça, i tots seran homes a la Universitat de Barcelona. Si algú em pot explicar això, podem continuar parlant, no? O sigui, no, ara no vull... Clar, és el meu cas i sembla que si jo pues, ho estic denunciant a nivell personal, però és un exemple clar de que evidentment que evolucionem a millor, però sempre hi ha petits llocs on hi ha involucions molt, molt fortes. I jo crec que aquest és un cas escandalós. No? Aquest any es jubila l'única professora que hi havia dins aquesta secció, que són, no sé, 20 i pico, no sé si arriben a 20. Tots són homes. Alguna cosa falla. Llavors, doncs, clar, hi ha esperança perquè evidentment, que estem, que anem millorant, però també hi ha llocs on cal vigilar perquè hi ha involucions molt fortes i tot depèn, crec jo, no? de que no s'ha donat relleu al lideratge femení. Estem parlant d'una secció on no hi ha hagut mai cap tipus de lideratge femení i, clar, evidentment, com que no hi ha hagut un lideratge femení en aquesta secció, amb el temps ha passat el que havia de passar i és que el tema femení s'ha extingit en aquesta bueno, ara em sembla que ja és emèrita o està parcialment jubilada aquesta persona, és a dir que ja i això és inadmissible, estem al segle XXI a Barcelona no al Congo amb tots els respectes per la gent del Congo, no? Llavors, doncs, ull i alerta perquè no estem tan bé com... O sigui, no anem evolucionant tan bé com creiem, tot i que evolucionem bé. No, això ho penso, però amb l'itinerari que ha explicat la Sílvia no el trobo tan... No és estrany aquesta situació. Vull dir que segur que es repeteix en moltes altres universitats o en moltes altres departaments, perquè és així, d'acord? El que... Clar, jo puc explicar... Som d'una altra època, però clar, quan jo vaig acabar d'estudiar la carrera, bueno, a part de que ja us he explicat una mica que no, per dir-ho així, no em dedicava exclusivament a les assignatures, a part de que la majoria no m'interessava massa, diguéssim que les meves notes en conjunt de la carrera no vaig pensar que no valia la pena de demanar cap beca perquè no volia simplement que no me la donguessin. Però de tota manera, en aquells moments no hi havia tantes beques ni tantes possibilitats, però jo no la vaig demanar, la beca, però vaig fer la tesi. Vaig fer la tesi perquè vaig estar treballant de mestre mentre feia la tesi. I mentre feia de mestre, feia la tesi. Quan vaig acabar la tesi i la vaig presentar, llavors sí que me vaig veure, per dir-ho així, no volia ser rebutjada, llavors sí que vaig demanar la beca postdoctoral i sí que vaig tenir una beca postdoctoral. Però tampoc era...
això que hem comentat ara d'avaluar els currículums de manera diferencial, d'avaluar, tot això, bueno, és que evidentment ni se'n parlava de tot això. Llavors la competició, potser amb molta menys gent, però la competició ja era igual, les notes eren les notes i si no els tenies... No, i això va passar també amb altres dones que varen treballar amb mi. Si no tenies unes notes excel·lents per competir amb tota l'altra gent que començava ja en quantitat a demanar beques, no tenies beca. Encara que dius tu, em sembla que he comentat alguna vegada, si s'ajudava a les altres dones, si s'intentava que tal, segur que sí, en el meu cas segur que sí. Però no totes va ser possible perquè hi havia tots aquests condicionants de, o bé, també, com ha explicat una mica la Sílvia, hi ha moments en què hi ha dones que no tenen beca per aquestes circumstàncies que he explicat, es veuen a una certa edat o amb una pressió social, familiar, al voltant, perquè no val la pena estar així, perquè tardes molts anys a tenir beca, que tothom que tenia bé treballar en una altra cosa, tenir un sou, casat, i això també fa deixar les dones, aquesta pressió social. Vull dir que, encara que era una altra època, poder molt més fort en segons quins temes, ara jo penso que s'ha millorat molt en molts temes i penso que s'anirà millorant. Però és evident que aquestes èpoques passades han acabat produint aquest tipus de departaments o tipus d'universitats amb una gran majoria d'homes, això segur, i centres de recerca també. Sin embargo, yo creo que ahora la situación está empeorando de nuevo. Y diré por qué. Bueno, aquí se ha hablado del machismo, el masculismo estructural, desde luego existe y creo que ha sido muy fuerte, ¿eh? Aquí esta es la impresión. O sea, yo he ido a un montón de eventos de la universidad en la que solo había hombres. Pero el neoliberalismo y las nuevas formas de evaluar la investigación, creo que están empeorando las cosas para las mujeres, porque hay que competir a un nivel en el que casi no puedes tener vida personal. O sea, llega un momento en el que tienes que estar realmente a tope. O sea, es malo para los hombres y es malo para las mujeres, pero dada la situación de que muchas mujeres se encuentran con parejas que no ayudan necesariamente, es mucho más difícil para ellas. Esta es la impresión y desde luego hay ahora mismo estudios que el COVID, cuando se han quedado las mujeres en casa, la producción de las mujeres ha bajado y la de los hombres ha subido. Es decir, que incluso ahora, con la situación que se nos ha planteado de este último año, los hombres han podido beneficiarse, mientras que las mujeres no. A ver, aquí hay un comentario, tres conferències que haurien de ser reflexió obligatòria per a la gent dins el camp de l'arqueologia i la investigació. Seria interessant comentar també els estereotips de gènere en el treball de camp. Des de la vostra experiència, penseu que són habituals situacions com evitar que les dones realitzin algunes feines més pesades i que requereixen més esforç físic? Moltes gràcies. Què queréis contestar? Bueno, evitar que realitzem feines més pesades, no és que vinguin ells i diguin no, això no ho facis, que pesa molt i tal. A vegades som nosaltres mateixes, també. Aquí també tenim una part, nosaltres, de responsabilitat o de realisme, perquè també és veritat que hi ha pedres que potser un home les aixeca. Un home, no tots els homes, determinats homes, aixecarien amb més rapidesa i determinades dones també. I després hi ha el tema de la resistència. Que això també s'obvia, però jo pel que he anat veient durant aquests anys, nosaltres som més resistents. Potser no tenim tanta força bruta per aixecar una pedra pesada, però tenim molta més resistència física perquè deriva d'una resistència mental que segurament també és producte de tota aquesta porqueria que ens han anat tirant a sobre, no? Durant els anys de professió. I que, per tant, doncs bé, el que hauríem de fer és revertir, aprofitar, no?, tot això i que tot això vagi a favor nostre.
Clar, jo ja tinc, també ja, no, ja tinc una edat i a vegades doncs, penso que ja potser ja ho he fet tot, no ho sé, o ja potser ja comença a ser hora de que vagi pensant en la retirada. Per sort venen aquestes generacions noves que venen fortes perquè visibilitzen mitjançant la denúncia. Això és molt important. Clar, la denúncia és molt incòmoda, el MeToo és molt incòmode i el MeToo, estic segura que aquí hi hauria molta més gent que no s'atreviria a entrar perquè potser es dona per al·ludit. I llavors, doncs això, no? Jo tinc molta esperança amb les generacions joves perquè realment ens demostren que jo crec que sí que elles faran les que estan ara recent llicenciades, crec que faran grans i estan fent grans passos això, denunciant i ajudant a visibilitzar, cosa que nosaltres no ens havíem atrevit a fer. I ja no diguem gent que té 10 o 15 anys més que jo que directament neguen que hi hagi aquest problema de l'assetjament sexual. No? Bueno, puc dir per al·lusions perquè en tinc més anys que tu. Realment més de 15 més que tu. I ho puc dir. No, jo volia dir el de treball de camp. Ho ha explicat molt bé la Sílvia. A veure, el tema jo penso que és una qüestió de poder. Igual que en tot aquest tipus de relacions entre dones i homes, és una qüestió de poder. En el treball de camp hi ha una direcció que normalment solen ser homes, que tenen els seus ajudants, que potser també són homes. No es tracta de treball físic o de treball físic a mi, com si hi ha un home que vol carregar tres carros, doncs que els carreguis a mi. No vull demostrar que pugui aixecar un carro ni una pedra, més ben igual. Però jo penso que el tema que ha explicat la Sílvia, d'aquesta tensió sexual o d'aquest anar a lligar o d'aquest anar... I tot això barrejat amb el poder i hem dit que si és que tu no vols és que ets una estreta o que aquest tipus de coses que fan simplement molt incòmode estar pel cas d'estar. Perquè durant molt de temps i en algunes excavacions en les que hem estat, la gent va d'excavacions per passar l'estiu o per veure, jo què sé, per estar a prop del mar. Hi havia gent que deia, on vols excavar? Pues, prop del mar, perquè a l'interior no m'interessa. Vull dir, amb aquest tipus de gent, després el tipus d'excavacions, el treball de camp que es fa, no s'està per el que s'ha de fer, no s'està allà amb les preguntes, amb tal, no sé què, passant de l'esforç físic o si aguantes més o menys, sinó tot el que vol dir l'excavació, una part de la recerca, és una part del projecte, tot això es perd per aquest altre tipus de coses i perquè, evidentment, les direccions, el director generalment, com diu ella, no cabies als seus peus, i això era motiu de mal rotllo amb la direcció, això és important. Però perquè t'està tallant totes les teves possibilitats, tota la qüestió d'aprendre, de reflexionar, de veure si realment t'agrada allò, de formar part d'un projecte, tot això s'esborra amb aquest tipus d'altre tipus de relació i de poder entre dones i homes, entre el poder que dirigeix l'excavació i el projecte i les que estan allà doncs, per fer mèrits i veure si puc tenir una beca l'any que ve. Jo també voldria només afegir un apunt final. Jo no he vist tampoc un tracte discriminatori perquè no puguis, jo què sé, aixecar el carro. Sí que una mica de conya sí, eh? I gairebé més entre els companys que no des de la direcció, també ho he de dir. Però també és que, clar, venim d'on venim. I cada família doncs, no és el mateix viure a un pis de Barcelona i no haver tocat una eina en la teva vida, no? un pic o una pala o el que sigui, i començar. Que potser que vens d'un poble que, jo què sé, fas una mica de feina del camp i ja tens aquesta manipulació d'eines, ja la tens, no? I crec que una cosa a superar, i que és una cosa nostra, de les dones, a superar, és aquesta excessiva autocrítica que ens imposem, que no caldria, i que estem com molt pendents de com ens veuran, no? Si em veuran patosa o em veuran no sé què. Jo crec que ens autoimposem molt i és una feina a treballar, no? A molts nivells. Sí, jo penso que és molt important a tots els nivells que estem parlant el tema de l'organització, tant en els assetjaments que parlareu el proper dia, com la importància d'organitzar-nos i no estar soles i de poder fer coses que, a més, tens més pes, que pots incidir més... a lo de dones i ciències de què he parlat abans,
vaig estar quasi 10 anys a la de Dones i Ciència de la Generalitat perquè formava i formo part de l'Associació de Dones Investigadores i Tecnòlogues de Catalunya. Formo part d'AMIPCAT. I això és molt important, estar organitzades. És tant pel suport com per poder fer activitats o incidir en temes que no podries tu tota sola. I per fer-te visible, per tot això que parlàvem, és importantíssim, penso jo, estar organitzades. Sí, importantísimo y bueno, y también las que empezamos a estar dentro de posiciones de responsabilidad, es muy importante que las que en todos los aspectos intentemos visibilizar estas cuestiones o visibilizar también a la mujer. Y mi experiencia en la organización de la Asociación Europea de Arqueólogos, de la reunión anual de la Asociación Europea de Arqueólogos, fue que que tuve que luchar para que hubiera en los keynote lectures, que hubiera tantas mujeres como hombres, porque solo me querían imponer hombres. Y yo dije que no, y que yo no invitaba a nadie hasta que no hubiera por lo menos la mitad de mujeres. Pero es que al año siguiente, que fue el congreso en Berna, y yo estaba en la comisión científica, solamente se volvieron a plantear hombres. Y ahí, dentro de lo que era yo el comité científico, bueno, pues dije que, vamos, que me parecía increíble que en el año 2019 todavía no se pudieran pensar en mujeres arqueólogas importantes para hacer las keynotes. Bueno, lo más sorprendente para mí, y estamos ahora hablando en un nivel internacional, es que en ese momento nadie me apoyó, aunque les llegó el mensaje, pero nadie me apoyó. Y después, una chica desde un tren, una de las que había estado en aquella reunión, me dijo: me ha dado mucha pena no apoyarte, porque tengo 40 años, he hecho todo lo que tenía que hacer en la profesión y nadie me da un trabajo, etcétera, etcétera, ¿no? Bueno, en este caso estaba hablando, era una chica de Austria, una mujer de Austria. Bueno, lo dicho, bueno, ayer simplemente veía, tampoco es de aquí de Cataluña, Complutum, el comité editorial, no hay, solamente hay una mujer y el resto son hombres. Yo creo que hay que denunciar, que hay que hablar, que en el momento que tengamos la posibilidad, como está haciendo este proyecto, hay que denunciar, hay que insistir y hay que hacer a la gente consciente de que esto no puede ser, de que hay que empezar a meter mujeres, porque a lo mejor no las ven, porque como nunca se les ha invitado, nunca entonces las han dejado, digamos, tener una fama. La fama se crea porque te van llamando, pero si nunca te llaman, entonces nunca llegas a ser famosa. Y es una pescadilla que se... es un sistema que se retroalimenta, ¿no? És un més dels efectes Matilda, que és un altre dels efectes Matilda, això. I de tota manera, veus, des d'AMIPCAT, per exemple, això que passa que no hi ha dones es mira en els premis nacionals del que sigui. En el premi tal, de la tal, sempre hi ha una gran majoria d'homes, tant els que reben el premi com els que decideixen qui té el premi. I això, des d'una organització, es pot denunciar. Si ho fas com a persona o com tal, no tens massa incidència. Si ho fas com a organització, en tens més. També em sembla que durant un temps vaig veure que hi havia un parell de boicots a congressos, crec recordar que era a Espanya, en el d'un tema del bronze o alguna cosa així, en què tots els panelistes, els que parlaven, eren homes. Llavors va haver-hi com un moviment de boicot en aquest congrés. Això sí que es pot anar fent, però té més incidència, sempre repeteixo, si parteix d'una organització. Però això es pot anar fent, perquè et diuen, és que no hi havia dones que podien venir a parlar de tal tema? No, no n'hi ha, això no és veritat. Llavors, aquest tipus de coses sí que es poden anar fent i fan més visible aquest poder masculí que, com diu la Jordina, ja és hora que se vagi acabant.
Bueno, acabant potser no, però sí que ens el deixen compartir amb una certa, diguem, equitat, no? No ho sé. Tenemos varios comentarios en el chat. No sé si... bueno, vamos a ver. A mí me resulta difícil ver quién ha hecho cada comentario. Gràcies, moltes gràcies per aquest debat tan sumament important, interessant i necessari. Compartir-ho i visibilitzar-lo, prioritari. Tinc 30 i pocs anys i estic a la Universitat de Lleida i puc compartir moltes de les coses que heu dit. La vida emigrant i hem de fer molta cosa, compaginar, o costa compaginar la vida professional i personal i trobar suport i acompanyament. I costa encara més tornar amb feina i una feina amb condicions. Gràcies de nou. Bueno, gràcies a ti per el comentari i por el entusiasmo. Ariadna Nieto, des del feminisme es porta molts anys lluitant i visibilitzant la discriminació i l'assetjament en diferents àmbits. Crec que ara és temps de començar a prendre mesures fermes per evitar que aquestes situacions continuen perpetuant. Esto es totalmente de acuerdo. De verdad, yo creo que necesitamos protocolos. Ya está bien. Tiene que haber una forma en que las jóvenes, incluso los jóvenes también, que estén en esta situación, puedan denunciar. Y ahora mismo no hay forma de denunciar realmente. O si la hay, no se informa de cómo hay que denunciar. Quizá exista teóricamente, en la realidad me parece que no. María Cacheda, a mi la crisis del 2008 em va fer fora de l'acadèmia després de 10 anys. En un moment en el que el meu grup d'investigació només entraven homes. Y esto es verdad, o sea, esto ha pasado. En la crisis, y esto lo ha demostrado en nuestro grupo de arqueólogas, Paloma Zarzuela estuvo comparando y viendo el efecto de la crisis, no en Cataluña, pero sí, totalmente afectó a las mujeres. En què el meu grup d'investigació només entrava en homes amb contractes fixes. Per sort, em vaig fer enganxar en el món de la gestió del patrimoni i ara mateix combino les 10 disciplines de la UAB fent arqueologia feminista aplicada amb altres dones, tots els estereotips de gènere i de la professió en si crec que evolucionen, per sort, en la meva opinió, el que no evoluciona és l'estructura patriarcal de les arrels de l'acadèmia i del món del patrimoni. Assumpció. Què? Veo que dices que sí, que sí. No, que té raó. Al final, que això va canviar gràcies a les dones i gràcies a que ens organitzem i podem denunciar i ho podem fer més. I com més denunciem tot tipus de coses, això anirà canviant més ràpid, però realment el que costa més que canviï és l'estructura patriarcal de les arrels de l'acadèmia i del món del patrimoni. No sé ben bé, bueno, va molt junt, no? Patrimoni és un altre tema que de veritat que s'hauria de parlar algun dia de què és això de patrimoni. Però bé, ara deixem-ho. Però té raó, que el que costa més és evidentment de moure la part estructural. Quan he dit l'adocentisme estructural és això, és que està tot muntat a partir d'aquí i això costa tant de moure encara que sigui un petit canvi en els curriculars de com ho mires. Costa molt, molt, perquè el tema de les quotes, que era un altre gran problema perquè volíem ser i només perquè són dones, ningú ha parlat mai que sempre han existit quotes masculines. I punt. Sempre hi ha hagut quotes, només que són masculines, s'ho fan entre ells, el club d'homes, ho discuteixen entre ells, els tribunals són d'homes, els amics que porten allà són homes, els premis que donen són homes, i això no en diem quotes. Bé, perquè som sempre molt educades, però sempre hi han sigut les dones.
Hi ha una pregunta aquí que hem posat. Quan ara parlàveu de visibilitzar, pensava que potser una altra manera és organitzar debats com el d'avui amb homes. És poc habitual escoltar una anàlisi i autoreflexió per part d'homes arqueòlegs, historiadors, etc., com la que esteu fent ara mateix. Penseu que això pot ajudar? I com es poden afavorir aquests espais? Jo també ara estava mirant una mica la llista i realment són moltes dones avui i poquets homes que, mira, gràcies per ser-hi, els que esteu, perquè realment sí, cal que hi hagi un espai comú de debat compartit i que es puguin parlar aquests temes amb tothom. Però sembla que confiem poc en els homes. Segur que els hi surt a ells mateixos fer debats com aquest i fer congressos i parlar-ne. Ja ho faran. També us he de dir que els homes... No cal que els organitzem nosaltres. Segur que ho faran perquè són... No estic dient de no organitzar-lo, Assumpció. Estic dient que això ha arribat a moltíssima gent, aquesta conferència, però majoritàriament qui ha respost en aquesta crida i qui està interessada, doncs la majoria són dones. I això també és un reflex que trobo preocupant. I els homes de la llista, els pocs homes de la llista, alguns dels quals conec, són precisament homes que es caracteritzen per no ser masclistes, no? És a dir, que no hi ha els que hi haurien de ser, que segurament se sentirien molt incòmodes sentint a parlar d'això, no? Precisament aquest és el problema, no? Els hauríem de portar tibats a les orelles. I clar, hauríem d'intentar d'alguna manera, no?, que aquest missatge arribés on ha d'arribar. No és que els senyors que estan avui aquí en la jornada, no, evidentment, no?, que aprofiten bé el temps, però són els altres els que necessiten, els que no hi són. I jo a vegades per això també, quan parlem de determinats temes, tens la sensació d'estar parlant una mica a la paret, no? Perquè els debats els tenim entre nosaltres i no hi fem entrar perquè no hi som, perquè no hem volgut venir, perquè han evitat, fins i tot diré. Jo reitero, no?, el títol provocador aquest, no?, de la universitat, el Me Too. Això del Me Too, molts que es podrien fins i tot donar per al·ludits, ara mateix jo tinc la teoria que estan tancats a casa sota la manta, no?, esperant que passi això i que no tingui més conseqüències, que ningú hagi dit res fora del que s'espera que es digui. Pues no debería tener conseqüències, sí. És curioso que, además, persones que són especialistes en història de l'arqueologia no estan aquí tampoc. O sea, es que esto es un problema de mujeres o es un problema de toda la sociedad. Y creo que es importante que se entienda que es un problema de la sociedad. Y espero que haya consecuencias, quizá, o sea, en la visibilización, en la concienciación y que realmente las que estéis empezando o estáis ahí también exijáis que si hay todo un panel de hombres o una revista llena de hombres, que realmente esto no puede ser así, no puede definirse. Bueno, tenemos que ir acabando, pero quería leer también a Araceli. Martín dice, felicitats pel debat, la meva experiència parteix dels anys 70, quan vam haver de sortir fora per actualitzar metodologies i coneixements. La força que tenim com a dones ens ha permès anar avançant malgrat tants obstacles pel camí i tant masclisme viscut. I és cert, la majoria o no s'han casat o estem separades, però endavant. Sí. Gracias a Araceli, María, y no leo el nombre, no sé cómo hacerlo. Gracias por estas jornadas, muy importante visibilizarnos. Sí. Josep, es un problema de toda la sociedad. Sí. Gracias, Josep. Y Mónica Serra, no creieu que mentre hi hagi una mirada hegemònica patriarcal d'entendre el món, caldria que en totes les disciplines es donés una formació de gènere de la mateixa manera que és obligatòria la d'anglès.
Sí, pero, sí, es importante. Ahora es verdad que también se da en la Universidad de Barcelona y no creo que esto haya cambiado grandes cosas. Se da en primero y resulta que yo he estado leyendo después TFGs y no se nota para nada, porque se da como una asignatura, pero después el resto de los profesores no lo han absorbido. Y entonces... no es solamente una asignatura, es mucho más. Bueno, vamos a acabar y para esto querría... Don Muñoz, recoge el guante, ¿eh? Con vulgueu, ahí está. Sí, no sé si queréis... Això que parlàveu dels homes, que ara diu, no? Recull, quan vulgueu, diu. No, jo penso que és molt important que ara hi hagi moltes dones escoltant i fent, escrivint els comentaris i això, perquè primer de tot, no sé, ara parlem, totes les dones estan d'acord amb tot això que estem dient. No sé, primer és important que hi hagi consciència per part de les dones de que passa això, de que això és així i que es pot anar canviant i que ho hem de fer. Per tant, és molt important que hi hagi moltes dones escoltant i comentant i pensant-ho. Després, i més hi ha homes i tot això, pues, està perfecte, però primer penso que és important, i en realitat quan dieu que no hi ha homes, com deia la Margarita, aquesta és la realitat, això és així, i a més, com penso que he comentat un moment quan he parlat, també han aconseguit aquests poders bàsicament masculins que l'arqueologia, que se'n diu de dones, sigui això, una cosa que fan les dones, entre les dones, que en parlen entre elles, i això és el que jo penso que s'ha de canviar, que això és una cosa estructural de l'arqueologia, que hem de sexuar l'arqueologia, que això no és una cosa que parlem entre nosaltres i ja està, i ens anem a casa a fer sopar, sinó que això és el que hem de canviar, penso. Però primer, clar, hem de ser nosaltres, primer que siguem conscients d'això. Bueno, con esto yo creo que tenemos que parar, ya son las 8, llevamos 2 horas. ¿Queréis decir una última cuestión? Asunción, tú ya la has dicho. Jordina, Silvia. Sí, bueno. Jo, des de l'experiència meva a l'haver de preparar aquesta ponència, no, només dir de nou que la història m'ha tornat a decepcionar i que no hi som i hem de ser. Bueno, jo acabaria dient que som i serem. Perquè, per sort, de moment cada cop, doncs, bueno, som més. Sí que és veritat que ara mateix el clima neoliberal que tu comentaves no ajuda gens, però, bueno, ens hem d'ajudar. Hem de treballar perquè hi hagi protocols. Per sort, ara en molts comitès s'exigeix la paritat i ajudes, quan demanes la Ramón y Cajal, doncs totes les baixades de maternitat. Sí que és veritat que penalitza a les dones que no han tingut fills, que això també és una pea, però a les que sí que hem tingut fills també tenim la via escapatòria, no? Gràcies a això jo vaig poder demanar l'estarting gran. I res, hem de continuar treballant i gràcies per aquesta oportunitat. Gràcies a totes i a tots los del público. No sé si, Josep, quieres decir algo para finalizar. No, jo us he escoltat amb molta atenció, no? Perquè de vegades els homes que volem no sabem com. I, per tant, en aquest sentit, és veritat que hi ha un dèficit de polítiques públiques de conscienciació al respecte. I, per tant, doncs, és aquí on s'ha de treballar també, no? Però, evidentment, torno a dir-vos, des de l'òptica d'una persona que té la responsabilitat de dirigir una institució, aquest tema no es pot deixar de costat, és un tema important, no? Com són totes les dimensions de la inclusivitat, perquè justament és l'aposta de la cultura per un món millor, no? Doncs aquest món millor no pot fer-se si tots aquests elements de desigualtat no són contemplats, no? Com dieu, cal protocols, cal polítiques proactives de paritat, cal conscienciació i, sobretot, cal també organització, no? I denunciar quan les coses no es fan de la manera que s'haurien de fer, no?
Jo en aquest sentit l'únic que us puc dir que des de la institució que dirigeixo aquest tema el tenim clar, és un tema que el seguim de prop. Per exemple, ara hem fet amb la proposta del futur Consell Rector, jo vaig demanar aquest tema de la paritat, i per tant hi haurà representació equitativa d'homes i dones. Ens queda molt a treballar amb el tema dels protocols, això és cert, no? I, finalment, aquesta és una qüestió, jo us diria, de sensibilitat, no? És a dir, de convicció, de creença en uns valors, en una ètica, no? Presidida per aquest principi de que el món, sense aquesta reconeixença de la diversitat i aquesta aposta per treballar per una justícia, doncs no es pot ser, i molt menys amb el món de la cultura i amb el món del patrimoni, no? Que hauria de ser encara un món justament perquè tens aquesta dimensió de la profunditat del temps, no? De veure els errors que l'espècie humana ha anat cometent durant tants mil·lennis, doncs que t'haurien de donar l'oportunitat de fer les coses d'una manera diferent. Tant, moltes gràcies per les vostres suggerències, els vostres testimonis, perquè segur que ens ajuden a tots. Muchas gracias. Bueno, aquí ya cerramos entonces y les esperamos para el día 25, para el día 25 de marzo, en la segunda parte de este ciclo. Muchas gracias.